Alicia! Alicia, aquest és nou. No cridis, està dormint. Hi ha un altre gos. Aquest no hi era abans. No, no pot ser. Sí. És nou. No cridis. És nou. Estic segur que aquest no hi era. Per què n'estàs tan segur? No m'ha reconegut. Perquè està espantat. Què fas? No pot ser. Miguel, què fas? No pot ser. No, deixa'l. No pot ser, no volem un altre gos. No, Miquel. No. És d'en Lluís. Desperta'm. No podem, 7 gossos, ens trauran de casa. 6. Sí, aquest 7. No, en teníem 5. Sí. Reconeixes que és nou, llavors? N'ha portat un altre. No n'estic segura. Un altre gos? Ai, Miquel, s'assemblen tots molts. Sí, perquè intenta confondre'ns. És un pastor escocès. Per això no t'entenc quan li parles. No li he parlat. No vull parlar. Vull que se'n vagi. Aquí n'hi ha un. Alicia, ajuda'm a comptar-los. Un. 2. Aquest ja l'he comptat jo. Has comptat? Sí? Quants en portes? Un jo i un tu, 2 gossos. És el mateix, segur. El 3. Està amagat a la banyera. 4. N'has trobat un altre? Només n'hi ha un. Segur. 5 gossos. Els que sempre hi ha hagut. No. Fa un any no n'hi havia cap. Està dormint, no se n'adonarà, té molts gossos, ja. No podem fer res. Els hi ha agafat carinyo. Però si l'acaba de portar. Ja no en portarà més. És l'últim. Aquesta és la primera seqüència de la pel·lícula i a mi m'agrada quan faig una pel·lícula que la primera seqüència expliqui al màxim, no? Que sigui una presentació de veritat de tot el que... en tots els aspectes, no? Des de l'argument fins a l'estil, Llavors aquesta seqüència comença també amb un to de comèdia, com intentant avisar el públic, preparar el públic per una comèdia. Després la cosa no és tan clara i aquí jo estava convençut d'estar escrivint una comèdia. Després la cosa es va anar complicant i hi ha qui no riu, però l'estructura de comèdia per mi existeix. Llavors, a nivell estilístic és un pla seqüència, n'hi haurà molts durant la pel·lícula. Hi ha també clarament es planteja el problema narratiu d'un pare, una mare que consenteix molt el seu fill i un fill que està massa mimat, i sobre aquesta estructura anirà tota la pel·lícula. I després, a nivell conceptual, també hi ha un tema que és aquesta seqüència comença en el pis, la pel·lícula acabarà també amb un plano del pis, el pis és el lloc on passarà tot, és també un avís que serà una pel·lícula claustrofòbica, una mica també explica el títol, és una mosquitera, veient aquesta gent com viu i com compten gossos, veus que allò és un món especial, té el to també aquest absurd i de diàleg no realista. M'agradava també que es veiés que no seria una pel·lícula realista. Normalment una casa amb 7 gossos, t'imagines, és pitjor, perquè jo amb un gat ja es nota, 3 gats i 7 gossos és molt. Però jo volia això, que tingués aquest estil una mica teatral, que no fos totalment realista, perquè realment després passen coses que si t'ho prens d'una manera realista no entendràs res, no? Necessites una certa distància amb els personatges. Jo crec que amb aquest humor ho aconsegueixes, no? De donar una distància. I després aquesta simetria em va guiar durant tota la pel·lícula també a nivell formal. En tots els planos hi havia la planificació, l'enquadre era el màxim simètric possible. Si hi havia una làmpara en una banda, n'hi havia d'haver una altra a l'altra. O sigui, tot jugant amb la simetria. Les seqüències començaven també amb un actor que, per exemple, una actriu explicant el seu problema plorant i acabava l'altre plorant, no? Sempre buscava que en totes les seqüències hi hagués un creuament. De fet, la pel·lícula, els personatges no aprenen res en el seu viatge a través de la tragèdia, perquè no entenen que sigui una tragèdia, i al final l'únic que passa és un creuament també, no? Aquí hem vist com el pare no vol més gossos a casa, i a l'última seqüència és al revés, és el pare que vol gossos i la mare que no vol.
però tornen a estar tancats en el mateix passadís, amb el fons, al menjador, tot igual. Doncs aquesta serà la idea d'aquesta seqüència, o sigui, de començar posant totes les cartes sobre la taula i després ser fidel a aquest estil.